Bé, sortir al carrer és més necessari que mai i més amb la situació que estem vivint al País Valencià, no? Una crisi econòmica profundíssima, fa dos dies vèiem les enormes taxes d'atur que té tant el jovent com la població valenciana, estem veient com dia rere dia aquest país i alguns governants s'han basat en la corrupció i en robar els diners del poble, i estem veient fins i tot, no, eros i atemptats al final a la societat civil i a les reivindicacions d'aquest país, d'aquest poble. Per tant, és més necessari que mai sortir al carrer i reclamar la dignitat de les persones, la dignitat del país i reivindicar els nostres drets. El que hem de reclamar al jovent és precisament construir un futur, i per nosaltres construir un futur vol dir avançar cap a la independència, que no s'acabin els desnonaments, que s'acabi aquesta crisi social, aquesta crisi econòmica provocada per aquest sistema que s'ha demostrat obsolet i que no funciona, i per tant nosaltres apostem per avançar cap a la independència, fer el nostre propi país, construir un nou estat que al cap i a la fi falqui aquests drets socials, aquests drets nacionals que el poble valencià, els països catalans sencers necessitem, i que necessitem i és urgent precisament per garantir el futur del país, però també el futur dels joves, i que no hem de marxar, sinó que ens quedem aquí per treballar, per construir al final una societat republicana, que és el que anhelem.